Màquina automàtica de costura de llaunes aplicable a llaunes de llaunes, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper compost. Es completen un total de 4 rodets de costura al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat. La màquina de llaunes abatibles és convenient perquè la línia de la màquina bolqui les llaunes cap a la part superior o inferior. Velocitat de la màquina de segellat de llaunes de 30 a 50 llaunes per minut, alta eficiència de producció. I l'equip de la màquina funciona més estable, més intel·ligent i és l'equip d'embalatge ideal per a aperitius.